Soc de Barcelona i la meva data de naixement és el 19 d'abril de 1942. Bé, jo habitualment m'he anomenat creadora d'art, o sigui, autora plàstica. Crec que autora plàstica és la definició que jo he sentit més pròpia des d'en Tubi, des dels començaments. Bé, quan era petita no, perquè quan era petita ja pintava. De fet, jo crec que des dels 3 anys que vaig començar al Col·legi Montessori, les mestres em felicitaven perquè deien que pintava molt bé. I jo recordo que en aquella escola Montessori, hi havia unes formes geomètriques que m'apassionaven, o sigui, m'atreien d'una forma impressionant i amb les quals eren plantilles que podies fer diferents formes i després les colorejava. Era una cosa que m'agradava molt. La meva mare també es dedicava a l'art. Sí, a la meva família hi ha forces antecedents. Per una banda, la meva mare, per altra banda, la germana del meu pare, o sigui, la meva tia, altres ties que també s'han dedicat a l'art per part de la meva mare, i la meva àvia per part del meu pare. O sigui que, de fet, genèticament, jo crec que bastant predisposta. A més, amb les meves germanes jugàvem a dibuixar i a pintar, i sí, era una cosa que estava present. Tenia ties que es dedicaven a l'escultura, a la música, a diferents vessants. I la meva mare va fer bàsicament els estudis de pintura, però també va fer teixits artístics, o sigui, va fer diferents coses. Va ser de sempre. Jo recordo que la definició pràcticament em va arribar cap als 10 anys, perquè vaig veure unes pintures d'en Puigdengoles, un pintor català, que feia unes figures que expressaven quelcom que jo sentia que volia dir. I allò jo crec que va ser una de les coses que em va definir més. Però quan estava estudiant el batxillerat, de fet, a l'Institut Maragall, que també tenia bastanta consideració per com feia les coses, tot i que en aquella època només es podien copiar làmines, però a mi justament em deixaven fer altra mena de figures mortes, com bodegons, figures especials o animals dissecats, perquè consideraven que tenia molta mà. O sigui, i de fet, sempre treia excel·lents en aquesta matèria. Tot i que també m'agradava força la física, per exemple. Les coses de laboratori era una mica el que més m'apassionava. A part de l'art, també. També recordo que jo crec que feia uns dibuixos. Jo quan dibuixava làmines, em sentia molt afí amb certs dibuixos, per exemple, del Murillo, perquè eren figures que em recordaven força les que feia la meva mare. En aquella època jo havia deixat perquè, clar, quan... De fet, ella estava treballant en publicitat i també pintava uns tapissos que a l'estudi antic Mundella, que els venia amb un nom masculí, de nom alemany, perquè d'aquesta manera els venia. Però va venir la guerra, la guerra civil espanyola, i llavors, clar, no va poder fer res. I ella, tot i que estava donant classes com a ajudant a l'escola Llotja, que era on havia estudiat, perquè a més era Premi Pintura Nacional i coses d'aquestes, doncs,
quan va acabar la guerra, havia d'anar, per poder continuar donant classes, havia de fer convalidacions a Madrid. I llavors, bueno, estava molt debilitada, tenia un fill, de seguida va tenir un altre, i ja se li va fer recança. Després, de més gran, va lamentar de no haver-ho fet. Però llavors ja feia dibuixos per nosaltres, però no, no, ja de gran, gran, sí, va continuar fent el que podia, perquè ja quan era molt més gran va tenir d'aixar perquè ja no tenia forces. I llavors feia algun paisatge, algun veí, que aquell era un veí de casa seva, per exemple, alguna cosa així. Perquè em consideraven rebel, i justament la meva mare no volia. Volien tot, perquè jo vaig començar als 14 anys. I perquè en aquella època Belles Arts es podia començar a aquesta edat. I llavors jo volia deixar el batxillerat, el batxillerat elemental, que era el que es feia en aquella època. Després venia el batxillerat superior, que eren 2 anys més. Però jo ja no volia, estava tipa, no volia més i no volia. I la meva mare no volia perquè deia que jo era massa esbojarrada, que l'ambient de Belles Arts no era per mi, etcètera, etcètera. I de tal manera que no em va voler preparar per l'examen d'ingrés. Però el meu pare em va apoyar. Llavors, bueno, l'examen d'ingrés, el dia abans, la meva mare em va dir: mira, aquest és un paper ingrés, de, no sé si de 70 per 50 o 100 per 70, no sé, era molt gran. I això és un carbonet, i el carbonet s'esborra amb un drap, i això és el que necessites per fer el que et posaran. I bueno, doncs hi vaig anar. De tota manera, diré que els companys que passaven al voltant per veure el que estava fent, deien: no, on has estudiat tu? On t'has preparat? Em preguntaven si a la llotja, i jo deia: no, a l'Institut Maragall. Jo no tenia ni idea. El que sí que m'adonava, que la figura, que era un guix, un guix clàssic, doncs jo l'havia fet que semblava una persona humana. O sigui, la característica del guix no m'havia sortit bé. Però les proporcions sí, i tot plegat sí, però semblava un tio de debò. Vaig a provar i vaig entrar. O sigui, va ser... I a partir d'aquí ja vas tenir tot el suport de la teva família? Bueno, o encara no? Tampoc tant. És més, jo, com que era molt jove i sortia una mica esbojarrada, perquè la veritat que sortia d'un cercle molt, molt rígid i tancat, de la societat, de casa meva, etc., doncs em vaig esbojarrar bastant. I, a més, com que era molt jove, és que era la més jove de tota la meva promoció i d'un parell de promocions, doncs a vegades feia bastant l'índio. El que passa és que ho feia bé. I d'entrada no tenia problemes. Però me'n recordo que vaig tenir problema amb el professor d'anatomia perquè em deia que estava molt verda. Em deia, recordo, perquè portava un vestit verd, i em deia: vostè està tan verda com el seu vestit. Diu: sí, que no sé si aprovarà. I jo vaig anar pregant-lo i suplicant-lo perquè li vaig dir: si vostè no m'aprova, a mi no em deixaran acabar. I va haver d'anar a treballar a qualsevol puesto. Sisplau, sisplau, sisplau. O no em va aprovar. O sigui, suposo que va ser per la seva gràcia. I va ser la meva sort. Bueno, vaig estar fent un curs de gravat a la Llotja, mentre estudiava Belles Arts. O sigui, els últims anys de Belles Arts, sí, jo vaig fer un tomb molt fort. I, de fet, llavors em vaig tornar hiperresponsable i, o sigui, vaig fer un gir radical. De tal manera que el darrer curs
que de fet quasi tot, bueno, també hi havia dibuix, hi havia pintura, però quasi totes les assignatures eren teòriques. Bueno, vaig treure del tot excel·lent, o sigui, va ser, perquè jo havia fet un canvi molt fort, i el curs abans també. Llavors, bueno, vaig prendre consciència de moltes coses, no sé, tant a nivell social com, com a nivell sociopolític. I justament en aquest curs vaig començar a participar amb altres estudiants de la Facultat de Filosofia i Lletres, amb uns grups que es feien per la gent que vivia a les barraques del Bogotell de Barcelona, que ara el Bogotell és una platja amb uns llocs molt ben posicionats i és un espai més aviat de luxe, com si diguéssim, però en aquella època només hi vivien barraques. Hi havia unes barraques terrorífiques. I els estudiants que vam anar, doncs, vam construir entre els ponts de la ciutat uns murs tapant certs ponts pels quals no passava l'aigua, perquè eren, de fet, eren les clavegueres de la ciutat. Doncs vam tapiar uns murs i vam començar a donar classes als nanos que vivien a les barraques. Som el rostre al Bogatell. Ara em sembla que es continua dient Bogatell. Anàvem, hi havia uns ponts que, de fet, els gitanos no deixaven... Eren gitanos, bàsicament. No sé si seríem alguns paio de per aquí, no ho sé, però era molta pobresa, però una pobresa absoluta, perquè tenien unes xaboles que s'havien fabricat ells, que no sé si farien 3 metres per 3, només. I els veies, pues, que estaven allà a les portes de la xabola, la gent, amb llaunes, menjant cigrons, els nanos a la sorra de la platja, perquè estaven a la sorra de la platja. I jo allà, pues, al matí, tenien una mestra que no sé d'on havia sortit, però que anava pel seu compte. O sigui, no crec que la pagués ningú i que els hi donava classe. I a la tarda anàvem els estudiants. I jo, pues, els dies que anava, els hi ensenyava de tot. Però clar, com els hi ensenyava? Pues jo dibuixant. I va ser curiós perquè jo, per exemple, per les matemàtiques, pues, els hi feia que dibuixessin pomes, peres, fruits, jo què sé, ocells, el que fos, i amb això sumaven tantes pomes, tants tals, tants llapis. I després, amb el temps, em vaig adonar compte que em vaig avançar a una teoria de les matemàtiques, que eren les matemàtiques de conjunts. Perquè jo els deia, una poma i una pera són dos fruites. I dos pomes i dos peres són 4 fruites. Però també són dos pomes un conjunt i dos peres una altra mena de fruita. I un conjunt. O sigui, era una mica així, però anaven dibuixant. I s'ho passaven molt bé. O sigui, a mi els nanos grans que millor treballaven, recordo un que treballava en una fàbrica, que llavors estava tan content que portava columnes de copes de vidre que fabricaven a la fàbrica, que tenien talles de dibuixos, de figures i coses així. I després, bueno, jo era molt conscient del que estava passant per allà i recordo que sempre anava vestida igual, perquè no... per no fer mal pensar, no? Perquè tota aquella gent, la gent de la ciutat, no els deixàvem passar. Ens deixàvem passar nosaltres. I era una època que portàvem mocadors al cap. I jo recordo que era l'única cosa que feia distintiu. Perquè, a més, ells em demanaven els mocadors que portàvem. I jo sempre els deia que, a canvi, ells m'havien de portar alguna cosa. M'havien de donar alguna cosa, perquè normalment les coses s'intercanviaven. I em deien, què? Però què podem fer? Però aquest noi em portava això.
però en general si deia, bueno, podeu fer un dibuix, podeu fer moltes coses, podeu agafar pedres de la platja, podeu donar moltes coses. Bueno, pues, això era el que anàvem fent. I va haver una època, justament, que volíem que em quedés a viure amb ells. I em teníem preparada perquè tenia una xabola que era la d'intendència, de sanitat i tot això. Inclús una vegada em van demanar que posés una injecció amb un bebè. No. En aquella època es podien posar injeccions tothom. Eh? I jo em posava de tant en tant. I li vaig posar el bebè. I es va curar. Arrel d'això, l'últim any ens vam posar un treball en pedagogia de l'art sobre la diferència entre l'art infantil i l'art primitiu. I jo vaig presentar tot el que tenia dels nanos. I, bueno, vaig fer doncs, el meu estudi sobre... Però el meu estudi que no estava basat en cap mena de documentació, perquè en aquella època tampoc tenia clar com es documentava una persona. A veure, més difícil saber-ho. Perquè sí que recordo que la majoria de companys nois eren masclistes. I ja en aquella època doncs n'hi havia algun que molestava molt. Per exemple, recordo un que havia comentat que les dones no podien fumar perquè era dolent per la maternitat. I jo el vaig contestar, però em vaig empipar molt. I crec que va ser el que em va donar peu a fumar, justament. O sigui, allò... Sí, i feia comentaris, a més, masclistes amb les noies. Jo diria que els professors poden notar, però eren els companys, sí. Com a mínim de professor no recordo. En aquella època jo crec que no, que ja començàvem a haver-hi dones, sí. Un 50%. El que passa és que els homes semblava que era el que havia de sobresortir. Que després la realitat no ha estat aquesta. La realitat és que, o sigui, ens hem dedicat molt poca gent. La majoria es van dedicar o a donar classes o a altres feines. Va haver-hi molt poca gent. Ja sí que, o sigui, la vida professional de la dona, l'art, és inqüestionablement res a veure amb la de l'home. Res a veure. Has de lluitar 50.000 vegades més. O sigui, és que, no sé, amb tot. Però jo, fins que vaig acabar la carrera, vaig fer una exposició. Vaig vendre algú i no, és que no recordo massa bé al començament, però... O sigui, jo recordo, en aquella època tenia un nòvio. I poc després de l'exposició ens vam casar. El nòvio no va venir a l'exposició. Estava fent el servei militar, però anys després em va comentar que estava complexat amb mi i amb el meu entorn artístic. I ell era una persona que jugava molt a l'intel·lectual. Bueno, amb el temps, això com ho va dir, no em va sobtar, però en aquell temps sí, bueno, i en aquell temps sí que va venir família d'ell a l'exposició, que em van dir, bueno, suposem que això ho has fet per despedir-te de l'art, perquè ara ja quan et casis ja no et dedicaràs a això. I veien bé que em dediqués a la docència, però no a l'art. Llavors jo, malgrat que em vaig casar, doncs em vaig dedicar també a l'art.
Sí, perquè en aquella època em pensava que era per tota la vida. Tot i que des del primer dia vaig pensar que l'havia pifiat. Però perquè realment ell no solament no em va apoyar, sinó que va posar traves, sempre. I bueno, vaig anar exposant, suposo que vaig anar venent. És que no ho recordo massa bé, tota aquella època, perquè va ser més aviat després que vaig començar realment a treballar força i a moure l'obra tot el que vaig poder. Jo crec que ja ens havíem separat. Però vam estar junts, o sigui, casats, 10 anys. I després vaig tenir un company que tampoc el vaig tenir, o sigui, no, no. Els homes del meu voltant no volien que jo em dediqués a això. No, no. O sigui, jo ho feia per tossudesa, per... O sigui, és que tot sempre ha sigut amb un esforç bestial, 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 molt, molt gran. Bueno, vas tenir una filla adoptada, que la vam adoptar poc abans de separar-se, justament. I ella ja era gran. O sigui, també ha estat una situació molt complexa, molt difícil. Ha estat difícil la vida, la vida. Tot. En primer lloc, la credibilitat. Perquè, o sigui, els homes sempre ho tenen molt fàcil. Has de treballar 50.000 vegades més i demostrar el que fas perquè, i així i tot. I així i tot. O sigui, no sé. Jo, per altra banda, també he estat una persona que, malgrat que he lluitat molt, tampoc he tingut una actitud de, no sé, de voler, o sigui, d'empènyer els altres per deixar-me passar. No, això no ho he tingut mai. I, bueno, jo he anat fent, he anat venent bastant en una època perquè va haver-hi entre els anys 90, 80, mitjans de 80, finals de 90, van ser uns anys que es va vendre amb molta facilitat. Però inclús arribant algun marxant, que ja estava portant artistes, el primer que et preguntaven quantes obres a la setmana feies. Després de mirar el que tu feies, la quantitat. I la quantitat en aquella època era importantíssim. Jo dintre de tot treballava molt i treballava a molta velocitat. I, bueno, que de fet jo crec que tota aquesta velocitat, aquesta empenta, aquesta cosa és el que va ajudar després a fer-me un camí més, no sé, amb més experiència. I, no sé, és que jo l'altre dia justament estava repassant el currículum i quasi m'esgotava de veure'l, perquè realment, actualment estic molt esgotada. Jo actualment estic recopilant tota la meva història per ficar-la en un blog que tinc. Cal tenir bastant deixat de la mà, perquè havia dedicat més a una pàgina web que em vaig fer, però després aquesta pàgina web, com que això de la tecnologia ha anat canviant tant, els programes que m'anava ja no existien i tot això complicava coses, per això, i a més això representa que has d'anar pagant.
I penses, bueno, el dia que deixes de pagar, deixes d'existir. Mentre que en els blocs sempre hi seràs, de moment. I per tant m'estic dedicant una mica a aquesta recopilació, en aquest sentit. Perquè és una cosa que vaig fent tranquil·lament, que alhora tinc ganes d'acabar-ho, sé que encara tinc per temps, però que a la vegada tinc moltes ganes de pintar. I que el que estic fent és cosa digital, vídeos curts i vídeos no tan curts, que el faig per acompanyar altres exposicions, els vídeos no tan curts. O sigui, vaig fer un vídeo recentment, que no sé si deu durar 20 minuts o mitja hora, que aquest és per una exposició propera amb un altre company escultor, i a veure si tinc forces per... Ella sempre ha estat una persona molt curiosa, molt curiosa, molt inquieta. Tota la tecnologia m'apassiona, i no sé, m'ha apassionat des del començament. O sigui, jo, el segon company que vaig tenir era enginyer. I és que tot el que és tècnica, el que és ciència, sempre m'ha tret. He llegit força sobre ciència, i llavors, pues, això va estar una forma d'anar-me incorporant en aquells moments que era els començaments de la informàtica, perquè ell estava dissenyant, però maquinetes petites, perquè encara no hi havia ordinadors al començament, després sí, però que no tenien disc dur, etc. I jo vaig començar des d'aquí. I després em vaig emparrar, que volia... Clar, també m'ha ajudat tota l'experimentació i el feedback d'anar retroalimentant, que m'he dedicat sempre paral·lelament a l'ensenyament. Ho feia amb una altra feina remunerada. Aquesta feina remunerada, al començament va ser publicitat, però eren ambients que a mi no m'agradaven, perquè jo estava en contra del consumisme, i això justament era tot el contrari. I vaig estar a Buc Sant Juan, i vaig estar a Ales. Eren empreses de publicitat, unes de dibuix, o sigui, d'imatges en pintura, en dibuix, lletres, i altres eren de dibuixos animats. No sé si aquesta era el Buc Sant Joan, no me'n recordo, em sembla que sí. I llavors aquí vaig aprendre a fer dibuixos animats, que es feien fites, bueno. Però jo ho vaig deixar perquè no m'agradava l'ambient de l'entorn dels companys, perquè ho trobava frívol. Excepció, em sembla que era aquí al Buc Sant Joan, que hi havia un que era comunista, que ja pel fet que fos, pensava perfecte, i teníem converses que ens enteníem. Però jo estava en una secció que hi havia una altra que era el cap de secció, que era un masclista total. I aquell trobava horrorós en aquella època que jo anés a prendre un cafè llet al matí, perquè això era d'homes. I que la mandaven amb l'altre, amb el comunista. O sigui, eren coses així. Primer vaig començar a donar classes, de fet, iniciant una escola que des del començament va ser una de les escoles més importants de Catalunya, que era la Patmos, que era la part masculina de la Betània, que eren dones. Actualment es diu Betània Patmos. I justament no fa gaire que van venir, fa pocs, no sé, 2 o 3 anys, perquè l'escola feia un aniversari, dic anys. I com a fundadora, en part, que es veu que era la, no sé si l'única que quedava viva
els fundadors de l'escola, van venir a fer una entrevista per fer la publicació i tal. I bueno, doncs vaig començar a donar classes allà. No sé, jo crec que devia ser el 61, 62, 62, 63, com a molt. I bueno, doncs, no sé, va ser fantàstic perquè vaig a una classe a nois de batxillerat, que llavors començaven el primer curs de batxillerat, i després nanos de 5 anys que hi havia del parvulari. I clar, jo és que tenia la teoria que tot el que havia après a Belles Arts els hi podia ensenyar amb ells, només parlant amb el seu llenguatge i adaptant-lo. I és el que vaig fer, és el que he fet sempre. I bueno, no sé, allà vaig estar, no sé, uns 15 anys, una cosa així, menys. I vaig marxar justament perquè em vaig separar, perquè allà estava amb el meu exmarit. I vaig marxar perquè ens havíem separat i ell no suportava que estigués allà. I llavors va ser quan vaig muntar un estudi de disseny pel meu compte, però era molt complicat perquè va ser l'any 74 que hi havia una crisi molt forta, i llavors vaig veure un anunci per entrar a la llotja i em vaig presentar. I llavors ja la resta de la meva carrera docent la vaig fer a la llotja. Amb alumnes grans, però jo he exposat dos o tres cops a la Carme Espinet, que al començament era la Galeria Matís. Després havia exposat en alguna llibreria alternativa, a la Twain Gallery, que també era bastant alternativa en aquella època. No sé, després he anat exposant per diferents llocs. T'havies de patejar per tot arreu. I sí, però no s'adapta. Sí, però ja veurem. No sé, era molt complicat. Bé, jo, clients que jo em portés, no. Però he tingut clients a través de diferents marxants, sí. Sí. I justament tinc una marxant que la tinc des de fa molts i molts anys. De tant en tant encara em porta. Bueno, hi ha alguns col·leccionistes, sí. Sí, alguns. No seran dels més coneguts, però sí, hi ha col·leccions. He anat venent, però jo crec que sí, sí. És que ha estat molt dur. O sigui, t'has hagut de moure moltíssim, espavilar-te moltíssim i fer molt, no sé com dir-ho. Clar, jo, com que també he tingut la vessant d'estar donant classes, doncs és tenir moltes hores ocupades contínuament, perquè a més, bueno, també paral·lelament a la llotja, a part que he tingut càrrecs, doncs, i he estat treballant també per la Generalitat, amb currículums, els he muntat exposicions allà, em van encarregar durant anys el muntatge del Saló de l'Ensenyament, justament perquè els havia criticat de que m'ho feien. I un dia em van cridar i em van dir, escolta'm, tu que ho critiques, vine a veure què passa, com ho hem de fer. I bueno, des de llavors ho vaig anar fent. I clar, tot això són... Però en el fons tot són experiències que reverteixen i que sempre retroalimenten. Clar. Perquè tant els alumnes que vaig tenir al Patmos com els que he tingut a la llotja és que continuen sent amics.
perquè, no sé, tot i que jo, a més, els alumnes de la llotja que he pogut, sempre els he impulsat molt en que, a més, fessin belles arts. Per tota la qüestió és conceptual, més semàntica. No sé, bueno, la premsa sí, no ha parlat, ha parlat. I que, com el corredor Mateos o... Bueno, ara no em venen cap els noms, però estic catalogada a l'art català, em sembla. No sé què de l'art català. Bueno. Sí, o sigui, han fet crítiques, han dit coses. Però jo potser tampoc m'he mogut molt, molt, molt. Perquè els has de perseguir molt. I justament al començament, que era més jove, que tenia més empenta, pues, com que eres més jove també, bueno, s'ho creia, perquè ells també eren joves. Sí. Doncs llavors et feien més crítiques. Bueno, al començament, sí, per exemple, deien de la primera exposició que era ingenuista, però que ho semblava, perquè en el fons que no ho era. Destacaven normalment el color de la tècnica, perquè en la... O sigui, jo he tingut diferents etapes. I en aquestes diferents etapes... A veure, sóc una persona que la figuració m'ha estat sempre molt fàcil. Però a la vegada he tingut molt d'interès amb els moviments que s'han anat produint. O sigui, i darrerament, o sigui, a partir d'un moment donat, el més important per mi, una de les coses primordials, va ser el llenguatge dels materials. I amb això he estat treballant durant molts anys. Això és una cosa que la salut me l'ha perjudicat molt, perquè he fet autèntiques borrades amb els materials, per tal d'aconseguir, sobretot, textures. I el respiratori me l'han afectat molt. Bueno, he arribat a treballar amb el color tirat a sobre directament d'olis o d'aglutinants. I, clar, tot això és pol·lució. Tot i que l'extracció vaig estar marcada des del començament que vaig acabar Belles Arts, o sigui, vaig estar jugant entre la figuració, una figuració simplista, una mena de composició i l'abstracció. O sigui, i sempre ha estat molt important per mi també la composició, tant en la forma abstracta com en la figuració. I després la barreja de tecnologies. La crítica sempre ha estat bona. Revistes com a Galart, És que m'he de tirar la bomberia una mica. No. Clars de... No sé, però hi ha d'altres. Bueno, els temes... sempre s'ha mogut entre els temes de misteri, els temes, no sé, de l'essència del ser humà, els temes socials, els temes ecològics, sempre s'ha mogut entre, no sé, jo és que crec que l'obra sempre és la mateixa, en el fons. O sigui, va perseguint sempre allò que necessita expressar de si mateix. I tant se val que sigui amb una forma, amb una tècnica, amb una altra,
jo crec que sempre estem parlant del mateix. Llavors, pues, la majoria de les meves obres estan dintre de col·leccions que es diuen com de temps, d'espai, de natura, o sigui, aquesta mena de temes. Però en aquests moments ja et dic que estic preparant, a veure si aconsegueixo, una exposició per la qual, durant aquest temps també, he fet una obra que no te la puc ensenyar perquè és enorme, fa uns 10 metres, 10-12 metres, per quasi 3 d'amplada, que va acompanyat d'uns quadrets més petits, que aquests sí que te'ls puc ensenyar, que tracta sobre la natura. I amb el qual, doncs, hi ha un vídeo, que aquest està penjat al YouTube, que es diu Blanc sobre Blanc, que la part literària és meva, que és un poema que jo he fet, però que està recitada per una altra persona. A veure, per mi la natura és el sentit més ample de la realitat de la Terra. De la mateixa manera que aquí hi ha natura, doncs sempre veuràs que si no hi és directament, doncs hi ha grafismes que són fulles, que són branques, que són quelcom que s'acosta. Vull dir, és allò que ens alimenta, de fet, la natura. La natura és el nostre suport i és el nostre aliment. No em sento vinculada especialment. És que no sé per què, perquè jo crec que, en el fons, totes les persones que ens dediquem a l'art tenim discursos semblants, malgrat que siguin molt diferents, perquè hi ha discursos molt antics del medievo que podrien semblar-se a discursos actuals. I en el fons jo crec que sempre hi ha el retret a la societat injusta, a la manera de viure injusta de tothom, de quelcom, o sigui, de perquè uns molt, altres molt poc, d'on estem, què és això. I tenir la sort d'estar posicionat en l'espai de la cultura, l'espai de possibilitats, doncs jo crec que s'han de dir coses, o sigui, s'han de referenciar coses. I sobretot coses que ens portin estètica, que l'estètica jo penso que és llum. De fet, és l'ètica de la humanitat. I si la veiem ancestralment, està per tot arreu l'estètica, perquè és la forma honrada que té l'ésser humà de viure. També hi ha animals, hi ha ocells que creen uns espais completament mitològics, fantàstics, amb materials, amb històries, aquells ocells que busquen la femella per agradar-los i per el que fan. O sigui, jo crec que la natura ens convida a l'estètica, que és la bellesa interior, és l'únic real que crec que hi ha. Ara, jo recordo que vaig estar fent diferents actuacions a Sitges, i tinc la sensació, que no estic segura que sigui aquest l'ordre, però que va començar per una trobada exposició que es va fer a l'Hotel Romàntic amb una colla de companys de generacions del meu entorn de Belles Arts. Llavors, perquè el director de l'hotel era company nostre i es va fer aquesta exposició de l'obra que
tenim tots, es va fer un sopar, es van fer activitats, ens vam quedar tots a dormir a l'hotel i tal, bueno, i vam sentir una obra, etc. Que a més allà hi havia obres a l'Artigau, em sembla, de l'Ortolotxi, que em sembla que estaven pintant tota una paret de l'hotel. Llavors, arrel d'aquí, ens vam anar trobant uns quants, perquè es feien bastantes activitats per Sitges, tant per l'exterior, o sigui, es van estar exposant obres a l'exterior, i pintures, em sembla que ja està en botigues, que, per fer tot un recorregut. I no sé si va ser aquesta l'ocasió que vaig exposar en aquest museu, o va ser a través del FAT, o va ser a través del Col·legi de Llicenciats, o va ser a través de Marxell, és que no ho recordo ben bé. Hi ha obra al Museu de la Rioja, a Logronyo, després al Museu de l'Ebre, al Museu d'Art Modern de l'Ebre, després, bueno, perquè a Espanya no ho sé, perquè hi ha a València, però no sé si és a la Facultat de Belles Arts de València, que vaig estar exposant i tenen obra, i no sé, ara no em ve. Però també tinc obra amb una col·lecció particular d'Estocolm, no sé si a algun museu també, però amb una col·lecció particular sí. I després a Japó, i no sé si a la Xina també, tinc obra en museus. I després, com es diu, al centre d'Europa, em sembla que és per Bèlgica, per allà. No sé, he portat obra i s'ha quedat al museu. I després a Estocolm, bueno, a través de marxants també, i la col·lecció concretament és Ralph Hermans, que és un escriptor que a més té molt contacte amb Catalunya perquè ha escrit sobre Tàpies, Miró i d'altres. I bueno, i el museu aquest per Bèlgica és a través d'una gestora cultural que és artista, que no recordo com es diu, no sé. I els altres museus de per aquí, pues, el de la Rioja va ser ell que es va posar en contacte amb mi, suposo que a través d'algun altre, no sé. I el de l'Ebre també, perquè vam tenir bastant contacte, inclús organitzant exposicions d'altres persones, el director que hi havia llavors al museu. I no sé, potser per aquí, bueno, potser a Madrid, o sigui, sé que hi ha ajuntaments també que tenen obra, un ajuntament de Madrid, no és el de... Però el de... Bueno, ara no me'n recordo el nom. Però hi ha altres ajuntaments que també tenen obra. L'Ajuntament de l'Hospitalet, sembla que en té. El nom de Humo és perquè, en el fons, és com que tot se'n porta el vent. O sigui, totes les situacions, a fi de comptes, no són res. Ve a ser una mica aquesta la síntesi. L'obra parla de la vida, de les dificultats per sobreviure dintre de la vida, i fa un creuament de molts personatges alhora. O sigui, és un entramat que sóc conscient que si no es llegeix de cop és molt difícil de seguir el fil. I així i tot és difícil perquè en molts casos és com un llibre encobert, o sigui, no està tot desvetllat. Tampoc en els quadres està tot desvetllat, perquè la vida també és un misteri,
Llavors, però sí que està parlat des d'uns sentiments més interiors. Hi ha pinzellades de personatges que estan explicant algo. I els personatges es van entrellaçant. I, perquè és la cadena de la vida. Tots ens anem trobant amb personatges diferents, amb situacions diferents. Hi ha una cadena també entre els vius i els morts, i entre els humans i els animals, i també aquests entre els vius i els morts. O sigui, tot està passant en diferents realitats alhora. I diguéssim que el fil conductor, que ho és i no ho és, perquè hi ha tot aquest panorama, o sigui, entrecreuat, el fil conductor són uns germans dels quals hi ha un que es separa de la família perquè se'l venen i va parar, o sigui, l'adopten uns altres personatges, i llavors el camí que ells de diferent manera transiten els uns dels altres. I com finalment, després de tot l'entrebat de la vida, com s'acaben retrobant. Hi ha una certa intriga perquè apareix un cadàver en un moment donat, i això també dona peu a que es pugui desenvolupar tota la història i a tot l'entramat i tot l'argument de tot el moviment. Però repeteixo, és un llibre que no és lineal, en absolut. El temps no transcorreix de A a B, sinó que és circumvalatori i que puja i baixa i va per aquí i va per allà. I potser hi ha algun personatge que apareix i que no apareixerà mai més. I després hi ha una altra cosa, que tota la història aquesta, o sigui, tots els individus esdevenim d'un passat. I el passat és tan remot com les coves d'Altamira o com el que sigui. Per tant, hi ha uns objectes allà que també estan pintant i que tenen a veure amb tot el circuit. I comença amb el creuament, no comença, però apareix el creuament dels humans amb els nervis dentals, per exemple, que van generant tota la cadena. O sigui, tot està embolicant, de la mateixa manera que apareixen personatges doncs, de segles passats. Però que cal entendre, en tot cas això ho explico ara, que té a veure amb els personatges que després viuran. A mi jo crec que ho té tot, perquè en el fons està escrita per mi i ve del contacte amb tothom. Però el punt exacte del naixement de la història no el sé, però jo sempre he anat escrivint quelcom. He escrit poesia, sempre ha anat més o menys suelta. De vegades he escrit per altres artistes. Jo sempre he anat escrivint. Llavors, com que va arribar un moment, per problemes de salut, va arribar un moment que no era possible en aquell moment pintar. I llavors vaig començar a escriure, però no sé dir exactament com va començar la història. Sí que crec que tenia més o menys una idea vaga de que volia escriure alguna cosa, però en aquell moment no tenia tan clar que volia fer tot això que he fet. I en ocasions m'ha sorprès, perquè jo mateixa, de vegades, quan rellegia capítols, ostres, és com si s'hagués escrit una altra persona. No sabia ben bé com havia escrit allò. I d'alguna manera ha anat sortint. Però va arribar un punt en el qual vaig decidir canviar capítols de lloc. I mica en mica jo mateixa em vaig enterar del que estava fent, perquè tampoc ho tenia massa clar. I bé, llavors això, i després va venir la pandèmia. I llavors vaig aprofitar per anar escrivint.
més aviat, no, diré, va venir la pandèmia i crec que la pandèmia va ser quan vaig decidir que havia de redonir-ho, que havia de corregir-ho i que havia d'editar-ho. Perquè, de fet, hi ha uns punts del llibre que està parlant del futur, no d'ara. I en aquell futur sí que apareix que hi ha una societat que s'ha vingut a baix, que s'ha ensorrat, que hi ha un canvi climàtic i el canvi climàtic que es dona és de fred, no de calor. I que com a conseqüència d'això tothom va buscant refugi, etc. Vull dir, que sí que hi ha, i aquesta situació fa que personatges que havien viscut amb molta penúria són els que en el futur tenen més possibilitats de sobreviure en condicions. És una mica és això. Però això, de fet, està escrit abans de la pandèmia. L'he editat pel meu compte perquè no volia gastar res, la veritat. No, no estic gens disconforme. Jo entenc que les dones vivim d'una manera. O sigui, jo no vull viure a la manera d'aquesta cultura dels homes, del reconeixement. Sí, sí que vull reconèixer. O sigui, clar, vull que algú m'escolti, que es vegi i vull compartir-ho. Però no vull fer-ho de la manera aquesta, de la notorietat, per ser important, per no sé què, que sí, que també, perquè tot això afalaga i alegra. Però jo per mi és una altra història. O sigui, em sento més o menys satisfeta amb el que he fet, sí. Sé que hi ha gent que reconeix el que he fet, també. I això em fa contenta. Però no sé com dir-ho. La història l'expliquen els que guanyen. La història es reconeix pels poderosos. La història, jo me n'alegro molt, me n'alegro moltíssim, que algú estigui donant veu a les dones. Perquè jo sóc dona i sempre m'he donat veu a mi mateixa. Perquè si no me la dono jo, no me la donarà ningú. Bueno, si hi ha altres persones que la donen, no? Jo ho agraeixo molt. I crec que aquest és un moment important per aquest reconeixement, perquè arriba un moment que tots siguem iguals, que no hi hagi aquesta situació d'uns contra d'altres, perquè també està en el sexe, lamentablement. Els canvis hi són, ja estan. I de vegades en les formes de l'art hi ha trencaments, trencaments que és per reconstruir, com va haver-hi trencaments als anys 80. Jo crec que ara també és època de trencaments. I jo als anys 80 em vaig quedar sobtada de les formes que sortien, però tot mirant perplexa vaig pensar, a veure, això deu tenir algun sentit. I clar, vaig veure que hi havia persones que eren molt vàlides dintre d'aquell llenguatge de trencament i altres que no ho eren. Però això passa sempre i amb tot. I ara segur que passa igual. No sé, la música, per exemple, el reggaeton, que és una cosa impressionant, però a vegades sents alguna lletra que dius, ah, sembla que està dient alguna cosa, no? I potser, jo sé, és que jo crec que és una època de trencament aquesta també, per després sortir millor, regenerar alguna cosa. Aquest espai fa 15 o 16 anys que treballo, i que és el que visc en aquest espai, i jo aquí he fet una mostra, una mica, de diversos moments, que tampoc vol dir gaire cosa. Des d'aquest, que potser és el més antic de tots, que és de l'any 72, em sembla. Tot i sent un ull, Sí. ja es nota una mica la influència cientifista Sí. de la situació. Con hojas en punta de lanza o amarillas, como flechas de tiempo,
paralelo, hacia un cielo índigo intenso, al polvo arenoso del desierto estéril. Bé, els vídeos, aquest vídeo concretament, que té una veu, és el que he explicat abans, que té un poema que hi he escrit expressament. De fet, el poema ha estat una mica la base del llenguatge de tot el llibre, de tot el vídeo. I la veu l'ha posat l'Herminio Avilés, que és actor i que m'ha prestat la seva veu. Llavors, bé, parla una mica del desastre del temps que estem vivint, del canvi que ve, i al final del vídeo es pregunta si hi ha esperança. Arriba un moment que creu que hi ha esperança, però que no està segur si realment és factible. Llavors, una mica, doncs, el vídeo està fet amb imatges d'escultures d'aquest company, que és el Fernando Serrano, que és un escultor extremeny, que participa en el vídeo perquè faríem l'exposició de conjunt. I llavors ell fa tots aquests pals, que són com arbres, i en el qual està fent tot un paisatge d'arbres. Jo l'acompanyo amb aquesta pintura tan llarga, que no sé si surt algun tros, però que molts fons del vídeo són part de les obres meves que participaran a l'exposició. Però està una mica tot ell barrejat. I després, bueno, hi ha moltes seqüències dels vídeos. Jo, quan treballo els vídeos, de fet, aplico moltes capes, molts moviments, molts matisos, perquè els treballo com si fossin pintures. I això fa que no és que col·loquis el vídeo i pum, pum, una seqüència darrere de l'altra, sinó que estan supertreballades. Això es menja moltíssima memòria i, bueno, malgrat que tinc un ordinador una mica potentet, doncs he d'anar treballant seqüències que no arriben de vegades a un minut, que després he d'anar empalmant, perquè no tinc prou memòria per fer-ho tot de tirón. Però la manera de treballar, doncs, és aquesta. El canal es diu Maria José Vela. O sigui, entreu allà i podeu anar remenant. No els trobareu tots, perquè hi ha alguns que estan a Vimeo, per un problema que vaig tenir al començament amb YouTube sobre llicència, però ara me'ls deixa penjar tots i els vaig penjant. De fet, els vull acabar penjant tots a YouTube perquè ells em queden, per mi, més concentrats, millor. També, com que el canal el tinc connectat amb el blog, el meu blog es diu Espai d'Adap, blogspot.com, doncs allà també es pot trobar els vídeos i tota la meva obra, que l'estic acabant d'organitzar, però que hi ha bastanta cosa que es pot anar. Per totes les dones i per tot el moviment femení, que és tan absolutament necessari per la igualtat de tots.